Bé, bon dia. En tot cas, hem acabat a hores d'ara una reunió del món local, en aquest cas amb la representació de l'Associació Catalana de Municipis i de la Federació de Municipis de Catalunya, amb el govern, on ens han convocat el vicepresident i conseller d'Economia i president en funcions, el Pere Aragonès, i la honorable consellera de Presidència, la Meritxell Budó. Hem tingut una reunió per explicar el que fa mesos i setmanes que estem explicant de tota la situació de les hisendes municipals. Una situació de les hisendes municipals que amb tota aquesta crisi sanitària s'ha vist molt i molt afectada i que des dels ajuntaments, des del món local català, reclamem una sèrie de mesures que costen més del compte en arribar, però que a poc a poc van arribant. Faig una mica de precedents perquè nosaltres ja des del mes de març, quan se va iniciar la crisi sanitària, vam reclamar aquesta suspensió de regles fiscals a l'Estat per poder mobilitzar els romanents de tesoreria i flexibilitzar la regla de la despesa. Això fins fa poques setmanes no es va produir, finalment s'ha produït, hi ha hagut aquesta suspensió de regles fiscals. Per l'altra banda, també reclamem i hem reclamat en mocions, en manifestos i amb la pròpia activitat ordinària de defensa del municipalisme en les diferents reunions sectorials, hem reclamat un fons també extraordinari al propi Estat, però també demanem un fons extraordinari a la Generalitat. Això portem mesos així, demanant aquest fons extraordinari a la Generalitat, també les mesures, com explico, de precedents de l'Estat, i en el cas de la Generalitat demanem per dues vies. Una via que seria un fons extraordinari local incondicionat que ens ha de permetre salvaguardar amb una expressió considerable les hisendes municipals amb un punt de reactivació des del municipalisme com a administració més propera a la ciutadania i, per l'altra banda, una línia compensatòria per a poder afrontar tots aquests serveis que han viscut i que estan vivint amb uns sobrecostos impressionants dels ajuntaments que no ens permeten l'activitat ordinària tal com la teníem prevista. És a dir, tots aquests serveis municipals que a hores d'ara, amb la primera fase de l'estat d'alarma, amb els desconfinaments de la primera fase de l'estat d'alarma, o ara amb la segona fase, amb la fase de tancaments i restriccions, que ens permetin també poder oxigenar aquests serveis que estem assumint despeses d'estructura dels ajuntaments amb els tributs, amb els impostos dels ciutadans i ciutadanes, i que els volem invertir de la millor forma possible. En qualsevol cas, aquesta és la reclamació del món local. I després d'aquesta reunió que hem mantingut amb la consellera de Presidència i amb el vicepresident i conseller d'Economia, ja ens han presentat com a govern la seva proposta. Nosaltres, com a municipalisme català, valorem positivament el gest que fan, tot i que ja els hem ficat de manifest que considerem que aquest gest és insuficient a hores d'ara i que l'hauríem de revisar a l'alça durant l'any 2021. També entenem la situació de la Generalitat i, per tant, amb les explicacions que ens han fet a la reunió, entenem que les pretensions i les expectatives que tenim des del municipalisme català, que demanàvem 150 milions per al 2020 de fons de cooperació local extraordinari i 150 per al 21, això, amb les expectatives que tenim a hores d'ara, no es pot produir, així ens ho han manifestat, però agraïm el gest positiu de col·laboració amb els ajuntaments, amb els ens locals i també el compromís de la pròpia reunió que, més enllà, que poden arribar amb una xifra de fons de cooperació local extraordinari que després entenc que el propi govern anunciarà, també el compromís que hem mantingut a la reunió de poder revisar tots aquells sobrecostos que han tingut els ajuntaments per instruccions, per prescripcions aprovades amb temes diferents, com estem parlant amb escoles bressol, amb centres esportius, amb biblioteques municipals, amb tot el que seria les pròpies escoles, escoles de música, tot el que són serveis que molts ajuntaments estan aguantant les estructures amb uns sobrecostos, ja perquè siguin tancats i no tinguin la capacitat tributària per poder ingressar els preus públics corresponents, o ja perquè per les mesures preventives del Covid-19 hagin de suportar uns sobrecostos excessius. Per tant, amb tots aquests serveis que fa també
pues, fa també moltes reunions que estem reclamant. Avui el compromís pues, ha sigut de revisar aquestes possibles mesures compensatòries en els propers mesos i que els propis ajuntaments també puguem quantificar quan seria això per a no debilitar més el que són els propis serveis públics municipals, que al final són els que donen cobertura de benestar i de progrés també amb la pròpia ciutadania. Per tant, com a Associació Catalana de Municipis, agraïm aquest gest del govern, agraïm aquest gest de ficar un fons de cooperació local extraordinari damunt la taula, que no l'explico jo perquè entenem que això ho ha d'explicar el propi govern, i que en qualsevol cas aquesta quantitat que ens fiquen sobre la taula l'agraïm, benvinguda sigui, però volem pues, que pugui ser revisable en els propers mesos i el proper any 2021 perquè pugui ser revisable a l'alça d'acord a les pretensions i expectatives del món local. I més enllà d'això, també aquest compromís de revisar totes les mesures compensatòries que fins ara no n'ha aparegut cap, el que seria el món local amb aquests sobrecostos assumits. I per últim, també hem reclamat pues, que es pugui materialitzar la reversió d'aquest 85% de les multes que havien emès les policies locals de Catalunya a través del procediment de la Generalitat, degut a que durant el primer estat d'alarma ho va recaptar, bueno, ho recaptarà la pròpia Generalitat i que puguen revertir amb el món local, que és un tema que també fa temps que reclamem i que esperem que puguem també donar aquest punt de dignificació a les pròpies policies locals pues, pels serveis extraordinaris prestats durant l'estat d'alarma i ara amb aquest segon estat d'alarma també amb aquests serveis extraordinaris que estan fent.